Hola, què tal a tots? Avui hem sortit a córrer per celebrar que ja hem arribat als 1.000 seguidors. Moltes gràcies a tots. I ara proper objectiu 1.500, Esperem no tardar gaire a arribar-hi. Estem contentíssims. I a més, també la raó de fer aquest vídeo era per explicar-vos que hem tancat bastants acords durant aquest temps, que alguns d'ells garanteixen la vostra seguretat dins la cursa. Bé, doncs, uns d'aquests són amb el servei mèdic Vitam, les assegurances de Seguràrtic, i també, per exemple, l'Albert Torrent, que ens assessorarà tècnicament i també doncs, farà un seguiment de tots vosaltres durant la cursa. Bueno, i també tenim uns mapes de primeríssima qualitat de l'editorial Alpina i, com no, l'acord que hem tancat amb el que serà el nostre patrocinador principal, Tuga. I ja portem unes samarretes de mostra. I res, que properament moltes més novetats, seguim treballant per vosaltres i ja sabeu, a inscriure-us Molta muntanya i ens veiem a Ribes. Fins aviat. Salut!